Com veieu, hem arribat tard, però hem arribat. Vale? El David, el Joan i el Xavier, que ens farà de dinamitzador avui. Sobretot, abans de començar l'acte, us volia avisar una cosa. Anem al tanto, si mirem cap allà, no mireu massa de pressa, perquè com ja sabeu, l'excel·lentíssima, molt honorable senyora Llanos de Luna de Madrid ha dit que això podria provocar que ara mateix agaféssim tots un rampell de no sé ben bé de què i ens acabéssim fotent bufetades uns amb els altres. Anem al tanto. Vale? Vull dir, si mireu cap allà, no mireu massa de pressa, no fos cas. No sé si és ben bé la senyera, jo des de petit que la veig i mai m'ha passat res, o és l'Estel, no ho sé. Però bueno, es veu que sí, que aquesta cosa provoca... Vale? Per tant, tinguem en compte doncs, això, la molt honorable senyora delegada del govern de Madrid, doncs, que ens ha avisat, doncs, hem fet cas a la seva provocació i l'hem posat el més petit que hem pogut i aquí queda. Bé, dit això, dius que els actes avui a l'Assemblea Nacional Catalana, per què han començat? Doncs han començat perquè massa sovint sentim o diem fins i tot la frase que era de jo amb els polítics no hi comencem. Doncs bé, des de la territorial de l'Assemblea Nacional Catalana de Sant Despí, creiem que ja ha passat el temps de que la gent que es dedica a la política i la societat civil anem per separats. Crec que estem en un moment prou important com perquè tothom ens unim i anem tots ferms cap allà on volem anar. Tots els ponents que vindran durant aquests quatre actes, com a mínim, són d'ideologies polítiques diferents, però tots amb el mateix objectiu que té l'Assemblea Catalana, que és defensar el mandat democràtic que tots nosaltres vam tenir el 27 de setembre. No portarem ningú a aquest objectiu. Dit això, aquest objectiu ja sabeu quin és, que és construir la República Catalana, i no hi ha un rotllo més, que voleu escoltar amb ells, dono una paraula amb el Xavier, que és el que dinarà l'acte. Bona tarda, bona nit a tothom, amics i amigues de Sant Joan d'Espí. Com a membre de l'Assemblea Nacional, m'han demanat una mica que donés ànim a aquest debat amb dos vells amics, amb dos immensos lluitadors, amb dos lluitadors de molt de pes, amb gent amb molta trajectòria en la defensa dels interessos d'aquest país, de la seva gent i especialment de la gent necessitada d'aquest país. Per mi, que molts anys ja que vaig deixar la política, és un honor impressionant participar en aquesta xerrada amb ells. M'enfadant si ho dic així, amb un pare i un fill. No? Quan el Joan la primera vegada vaig parlar amb ell va ser a Cornellà. L'any 91 vaig demanar que participés en una candidatura. I em va dir, Xavier, jo és que ja he estat uns anys regidor aquí a Cornellà i mai més em tornaré a posar en política. Va durar poc, en aquest cas, la paraula, us puc dir que és una mala paraula, però en aquest cas no. No va ser exactament perquè el seu cor és molt gran i sap que el necessita. David, jo em pensava que no havíem tingut contacte anterior i no fa massa, no hem trobat un acte de l'assemblea fa un parell d'anys o tres, i el vaig saludar i dic no ens coneixem, i dic no ens coneixem. I tu vas fer la vista per entrar a militar a Catalunya Lliure. Això devia ser l'any 88, 89, 89. Fa uns quants dies que lluiten i que treballen per defensar aquest país i crec que tots plegats aquesta tendència que hi ha de dir que els polítics, que polítics hi ha de tot, i us puc dir que aquí tenim dos éssers humans immensos, dos grans lluitadors, i és un honor nosaltres tenir-vos aquí i poder compartir aquesta tertúlia. La intenció és punxar-los una mica, com sabeu, per aquesta tertúlia, a l'estar gravant i aprofito per agrair d'Esplugues Televisió, l'estan llançant en directe, per tant, des de qualsevol racó del món us puc dir que en aquests moments hi ha gent, puc parlar segur a Colòmbia, hi ha companys que estan veient, aquests moments estan sentint, estan veient. De fet, qualsevol racó del món ens poden estar veient a internet amb molts problemes, però té moltes gràcies, i la democràcia de la comunicació és una d'elles, i per tant, això ni la delegada del govern aquesta que ens puix anar amb estelades, ni ens ens pot impedir que el que avui tenim aquí es vegi per tot el món.
hem dit benvingut a Santi Rosells i per tant són els que han de parlar. Estem fent algunes preguntes i la meva idea és punxar-los una mica, punxar-los una mica perquè puguin lluir-s'hi, perquè les entrevistes, si les preguntes òbvies, no els interessi tant per la independència, o sigui, si els sembla bé això d'avançar en els drets dels treballadors d'aquest país, perquè tot això ja sabem el que pensen. No? I el primer que, la idea és una mica de més, que és a prop, el primer que els volia preguntar és com creuen, perquè d'això s'ha parlat molt, i jo crec que s'ha fet molta fal·làcia i moltes mentides. Ahir mateix Arnaldo Tegui explicava, diguem-ne, que el que no entenen és Espanya, no Catalunya, el que no entenen és la reacció d'Espanya. Volia preguntar una mica, comencem parlant, per embarcar una mica tot això, com veieu, com creieu que reaccionarà el món i que està reaccionant i com valoreu la intervenció que tenen avui el món, els governs fàctics i en el món, els governs polítics i quina creieu que aneu parlant indistintament tots dos i anem xerrant. Bé, doncs, bona tarda, salut i gràcies per haver-nos convidat. Jo crec que no serà fàcil. De fet, no hi ha cap estat que desitgi que l'estatus quo canviï massa. Els estats, jo que m'he fet un fart d'anar a visitar ambaixadors a Madrid, ambaixadores, i tots et diuen el mateix. De fet, veus, evidentment, tres conclusions. Primera, positiva, està al corrent de tot, absolutament de tot. Primer perquè és la seva obligació, perquè molts dels seus companys són també catalans o nous catalans. I perquè és la seva obligació estar al corrent del que passa a l'estat espanyol. I perquè a més mai la causa dels catalans havia estat tan internacionalitzada com ara, gràcies també a les grans mobilitzacions que s'han fet, i pel caràcter pacífic i cívic de les mobilitzacions. Segona conclusió, notes una certa simpatia. Notes una certa simpatia. Per què? Perquè molts estats, ara penso, per exemple, en les repúbliques sud-americanes, són repúbliques. De fet, no ens costa gaire entendre-ho. Perquè, de fet, nosaltres vam fer el que ells van fer fa 200 anys. Notes, perceps una certa simpatia. Els ambaixadors s'acostumen a... i les ambaixadores acostumen a no ensenyar les cartes, perquè són ambaixadors, i el que fan justament és dominar el protocol. Tres, vostès facin el que hagin de fer, i quan ho hagin fet i ho hagin fet bé, es tornen a venir a veure. De fet, nosaltres de cada dos mesos hi tornem, perquè els tenim al compte de tot. De fet, estem fent com els antics viatjants de comerç catalans, no? Anem passant per les ambaixades explicant, sabent que el Ministeri de Exteriors espanyol fa el mateix multiplicat per mil. De manera que tot dependrà que ho fem bé. Com més bé ho fem, més fàcil serà que ens reconeguin. Ja sabem quines repúbliques ens reconeixeran de seguida. No són moltes i són estats petitons. I sabem que els estats mitjans i els grans, doncs n'hi haurà que ho faran força de pressa i altres que resistiran. De manera que tot depenrà de com ho fem. Vol dir que procedimentalment hem de ser molt rigorosos, per això és, si surt que segur que el traurà el Xavier, caldrà veure com hem de fer-ho els propers mesos. Tenim en compte que la república no cal que sigui sisena zona, vol dir que haurà de néixer quan tot estigui a punt que neixi bé, i per exemple també dependrà de si el referèndum que fem de la Constitució, el referèndum de la Constitució, doncs hi ha molta participació i el resultat és molt favorable. És evident que tot ajudarà. I també
veure què fa l'estat espanyol, perquè si l'estat espanyol respon amb violència judicial, es podrà amb violència judicial, i com que segur que es passaran de frenada, doncs és molt possible que també l'estat espanyol quedi en evidència. Vol dir que és que ens reconeixeran, dependrà primer de com ho fem de bé, com de malament ho faci l'estat espanyol, i també hi ha un altre exemple que crec que val la pena de tenir present. Durant un any, el ministre Margallo va estar anunciant, sense cap mena de vergonya, sense cap mena de pudor ni de rigor intel·lectual, anunciava a tot arreu que l'estat català, la República Catalana, no seria admesa a la Unió Europea. No solament no seria admesa, sinó que, com sabeu, pagaríem per l'espai sideral in aeternum. Fixeu-vos que últimament el Margallo està calladet. Per què està calladet? Doncs perquè fa uns mesos ell va haver de menjar-se un gripau així gran i venir al Congrés dels Diputats i dir-nos a tots, i quan dic a tots, també vull dir a nosaltres, dir-nos, Europa hauria de fer un gran esforç, i hauríem de ser capaços d'alentir el procés de unitat a la Unió Europea per tal que els britànics no se'ns en vagin. I ens va demanar dues coses que no són dos gripaus, són dos enormes gripaus. Ens va demanar, estiguéssim d'acord, que el City londinenca continuï sent gairebé un país fiscal. I dos, va demanar, fixeu-vos que costa de tractar això, que l'any 2016 hàgim d'acceptar que els treballadors, els ciutadans de qualsevol estat d'Europa que vagin a viure a Gran Bretanya no tinguin les mateixes prestacions socials que tenen els ciutadans britànics, això és demanar molt, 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 i tot es demana per tal que els britànics no marxin. I el Margallo ens implorava que acceptéssim aquestes dues grans excepcionalitats per tal de salvar Europa. És a dir, la Unió Europea que va néixer que fins i tot ja ha signat dos convenis amb el Kosovo, que com recordareu, el Kosovo era una província de Sèrbia que ja té la porta gairebé del tot oberta perquè Sèrbia entri. Després dels judicis que hi ha hagut els responsables dels genocidis, vol dir que la Unió Europea fa de tot i més per tal que ningú en vagi, sinó per sumar, i que ja hi són, que es quedin, i els catalans, que ja som d'europeus, i que a més som contribuents econòmicament nets a la Unió Europea, a nosaltres ens faran fora. Intel·lectualment, políticament, moment, no s'aguanta. Raó per la qual el Margallo, fixeu-vos que ens fa dies, setmanes, alguns mesos, ja està més calladet. Vol dir que crec que no ho tenim malament. Dependrà, repeteixo, d'aquestes variables. Crec. Gràcies. Bon vespre. Gràcies a tots. Gràcies, Xavier. Gràcies, Joan. I disculpeu, mil disculpes a la puntualitat. Jo sé que era revolució, però avui acabem tard perquè tenim un dia. Disculpeu-me perquè el respecte al vostre temps també és fonamental. Jo per matisar, i enriquir el que deia el Joan, jo estic molt d'acord, no? En política internacional i en això que anomenem diplomats, que regeix fonamentalment per interessos i per negocis, no per principis democràtics. Perquè si no, el Kurdistan seria un estat. Perquè si no, la guerra i acord tindria suport, no? De Occident.
no és el que diuen en públic, és el que diuen en privat, és el que diuen informacions relevantes. No? I la veritat, la Junta no, des de la quotidianitat, per dir-ho així, coopera, si voleu, no? És a dir, un dels canvis d'aquests tres anys és que truquin a la porta ambaixades i no qualsevol ambaixada, que truquin al Departament d'Estat, que el Quim avui estigui a Londres, que truquin al Washington Post, la Financial Times, això no hi ha passat mai a l'independentisme d'esquerres, on efectivament estava pensant el 1991, ens demanava el Xavier d'Estat a Catalunya. Ha canviat molt, no? Ha canviat molt d'aleshores ençà. L'altre, jo crec que és un... I faig una cosa bona, un positiu i una negativa. És... sí, jo com sempre. Acabar el partit. Vale. Sí, jo. És un mapa desigual. És a dir, la política internacional no és homogènia i, per tant, jo crec que en l'eix anglosaxó amb molta més incidència democràtica, no s'hi juga en res, i en l'eix europeu, no m'ha dit així, o sigui, Washington, Londres i Tel Aviv, com sabeu, malgrat la nostra posició, a la realitat que és l'eix on avui no pitzen, no dir-ho així, a l'alçada, la causa democràtica catalana, però en l'eix París, Berlín, cotitzem un poquet perquè estem dins de les fronteres d'una Unió Europea que és els estats i els mercats i que fixen la política dels estats. I, malgrat això, a Brussel·les, és veritat, una cosa que diuen en públic, aquestes relacions que hem sentit de l'oli, no? dels comissionats europeus, i altra cosa és el que diuen en privat. El que diuen en privat és el que deia Joan, feu bé, porteu-nos un 51%, porteu-nos un 52%, no? D'una majoria independentista, no? Ineludible, i aleshores hi actuarem. De fet, és una estratègia amb tota la sensibilitat del sobiranisme i independentisme, juguen això, com això no és el Canadà, i això no és el Regne Unit, i no tenim l'esquema quebec, l'esquema escocès, la idea és aquesta, no? Que al final qui forci, no? Una societat democràtica sigui la comunitat internacional. La qual cosa ara fa la punt crític, no? Jo també penso que la causa democràtica catalana no depèn de cap estat, depèn de nosaltres mateixos, com a societat d'impacte, jo deia, que tenim a nosaltres mateixos, i encara farà el salt definitiu el dia que finalment de anar fent promeses, anar marejant-nos i d'alguna manera intentar contentar aquesta part de la ciutadania d'aquest país que està trontollant i que sens dubte si tomba algun dia cap al costat de l'aposta per la independència és el que ens pot fer aquest salt. Què us sembla? Quin escenari tindrem els propers anys després d'aquestes investidures fallides, d'aquesta no nascuda legislatura, què us sembla que passarà els propers anys a Espanya? Jo, molt breument, jo crec que hi ha tres escenaris, els que deia el Xavier, també no veig gaire més, ni que el proper 26J hi hagi una majoria, no? Absoluta, o sigui, el que anem és a una recomposició de blocs, és a dir, el debat és què passa del PP a Ciutadans i viceversa i què es mou entre PSOE i Podem. A nosaltres, com a sensibilitat, una de les ens preocupa poc, perquè pensem que la llibertat depèn de nosaltres, però òbviament això seria massa agosarat, és determinant, perquè determinarà, no, el temps polític també al nostre país. Per què? Perquè una majoria, bueno, això, una majoria, no, absoluta PP Ciutadans, i aleshores al mateix temps calcem-nos i al mateix temps precipitem-nos, que és un no? Potser, no? O sigui, l'empenta final, anem a dir-ho així. Hi ha un altre esquema que seria el que deia el Xavier, que era aquesta majoria que ara diuen, no? en les consignes electorals, no? Un govern de canvi, que jo no ho veig. Veig amb moltes dificultats, i si el veig és sacrificant el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya, perquè no veig el PSOE acceptant, no? Acceptant això. Es trenca per la meitat i abans trucarà a París i trucarà a Berlín dient facin vostès la coalició, no? I facin un govern, un bloc de règim. No? I la tercera, que jo la menys tindria, és que si hi ha un nivell alt de participació, entrem en un esquema italià i tinguem tercera ronda d'eleccions en algun moment de la tarda, és a dir, que tinguem un altre cop un sainet. Això depèn de la participació, són els tres escenaris que tenim. Clar, aquí l'interessant és llegir, no? Com frena o com accelera el nostre procés. A mi un govern de canvi, que ha vist com està el sud d'Europa, de canvi serà ben poc, perquè no? la deutecràcia és així, l'esquema grec és un mirall, veig que entrarem en un bucle melancòlic, és a dir, que no?
faran una proposta de comissió de reforma de la Constitució, de la proposta de reforma de la disposició addicional transitòria, i no hi haurà una proposta. I a més, jo crec que l'esquema de Podem és un miratge, perquè aquestes eleccions, en 4 mesos, el que no canviarà és el bloc del règim. I el bloc del règim són 7 milions de vots del PP, 3 milions de Ciutadans i 5 al PSOE, i això és els companys de Vallecas, que els estimem i que desitgem el millor per ells, però tu no canvies un 70% hegemònic de règim que té com a principi la unitat indivisible de la pàtria espanyola. Això no canviaràs i no hi ha marc operatiu per fer un canvi. Igual s'ha d'esgotar aquest cicle d'unes eleccions per demostrar-ho, no? Però és, jo veig que, això, que el canvi polític són molt lents, i l'estat espanyol, no, l'hegemonia política de l'estat espanyol és la que és i no canviarà el 26 de juliol. El 70% estaran en contra de la llibertat política catalana. Doncs, és això, perquè a més aquests milions de vots del règim, de l'estatus quo del 78, a més tenen la Constitució. I la Constitució espanyola és una Constitució morta, a diferència de les constitucions vives, que són les constitucions prou flexibles com perquè cada generació o cada dues generacions puguin adequar el marc constitucional al món que canvia tant i tant de pressa, la Constitució espanyola requereix de grans consensos per tal de poder-se modificar. De manera que, com a màxim, anant bé, hi hauria una reforma epidèrmica de la Constitució, perquè aquesta reforma exigeix de totes, Ciudadanos, PP i PSOE. Vol dir que procés constituent impossible. Tan sols una reforma epidèrmica, allò que ens va dir el Pedro Sánchez quan ens vam reunir els republicans amb ell, que ens va dir: nosaltres no podem reconèixer Catalunya com a nació, perquè si la reconeguéssim hauríem d'acceptar en conseqüència i coherentment el dret a decidir. I si reconeixem el dret a decidir, us hauríem d'autoritzar el referèndum. De manera que què ens van oferir ells, suposant que guanyessin? Una reforma constitucional, ja ens va avisar, en la que esté d'acuerdo PP i Ciudadanos, i després un nou estatut. Vol dir que ell va riure, jo també vaig riure. Per què? Perquè ens adonàvem que vivíem en mons paral·lels. En mons paral·lels. Vol dir que no hi ha res a fer. No vol dir que d'aquí 10, 15 anys, jo l'altre dia vaig ser a Sevilla fent un debat amb l'Ibarra, i el públic jove de la Facultat de Polítiques ja notaves que era diferent de l'Ibarra. No, ho notaves, però d'aquí 15 anys l'estat espanyol, la societat espanyola serà diferent? Molt possiblement, perquè el món canvia, repeteixo, molt de pressa. Ara, és evident que el nostre país no pot esperar 15 anys. De manera que no hi haurà referèndum. També és legítim que els companys de Podemos, amb el Pablo Iglesias, ho hem dit, home, ell diu: home, si vosaltres ho heu intentat 18 vegades i 18 vegades us han dit que no en el Parlament espanyol, nosaltres tenim dret a provar-ho un parell de vegades? Doncs sí, clar que sí que teniu dret. Clar que sí que teniu dret. És més, nosaltres estem contents que hi hagi per fi un partit espanyol el dret de decidir. Ara, també els diem, quan quedi clar, a no ser que tragueu 180 diputats, si podeu mostrar 180 diputats, potser sí, però sembla ser que a tot estirar trauran més o menys els mateixos que ja van treure. I gràcies a l'aportació d'Izquierda Unida. Vol dir que no hi haurà procés constituent, no hi haurà referèndum. Això sí, els diem, quan quedi clar l'endemà el 26
de juny, que hi ha un govern doncs, que nega el dret de decidir i que tan sols ens promet una reforma de la LOFCA que d'alguna manera pugui arribar a garantir no perdre, diguem, ell una vegada fet tots els pagaments, que és el màxim que podran arribar, tan sols arribaran mai a fer cap oferta com tenen els bascos. És perquè ho reconeixen. I diuen que els catalanes sois desgraciados. Vol dir que no hi haurà cap mena d'oferta. Què haurem d'esperar nosaltres? Haurem d'esperar que aquests que avui dia estan a favor del dret de decidir, després, quan caiguin del cavall, acceptin que l'única possibilitat que hi ha, que l'estat espanyol ja és un procés constituent, i això ho hem parlat amb els companys amics Vallecas, quan tu i jo hem anat allà a l'Ateneo Republicano, cada vegada hi ha més gent d'esquerra alternativa a l'estat espanyol, desgraciadament minoritària, que veuen com una gran oportunitat per iniciar un procés constituent a l'estat espanyol que podria potser acabar amb la proclamació de la Tercera República Espanyola, que segur que les repúbliques viurien fraternalment agermanades, és que abans nosaltres proclamem la República Catalana. Perquè si proclamem la República Catalana, és evident que l'estatus quo del 79 quedarà esparracat. De manera que no hi ha res a fer, no hi ha res a fer, tot depèn de nosaltres. Ara bé, creiem, a diferència dels companys de la CUP, tot és legítim i tothom té part de la raó, nosaltres creiem que s'ha estat aquest agent. Però tot depèn de nosaltres. De fet, després en parlarem, la gran diferència que hi ha entre la situació d'abans i la d'ara és que per primera vegada a la història contemporània de Catalunya, per primera vegada, tot depèn només de nosaltres. Això no havia passat mai. Tenim dues joies. Una majoria parlamentària, que no és fàcil de tirar endavant, perquè hem de casar el nacionalisme amb el republicanisme i amb els copaires. Vol dir que són tradicions polítiques distintes i això de vegades els cuinets no van prou greixats, però perquè estem fent una cosa absolutament novetosa, i tenim un govern de decidir. I a més hem davant del món, 9 de novembre, què faríem? Com ho faríem? I quan ho faríem? No, dic això, perquè el que passi a Madrid és molt, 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 molt important. Però la primera vegada en la història de Catalunya secundari. No dic que no sigui important, secundari, no mateix. Hem parlat una mica de com ens veu el món, hem parlat una mica de què pot passar. Abans d'entrar al nostre país, abans de parlar de què pot passar, com es porten les coses aquí, als països catalans i concretament aquí al Principat, deixem-ho, ja que aquests dies de l'actualitat que hi ha hagut, hem tingut aquí el líder de l'esquerra abertzale, Arnaldo Otegi, ell consta que tant el com el Joan han estat estones amb ell, he pogut parlar-hi, fins coneixen i tenen una relació. Jaume, clar, jo ara puc la pregunta de com vaig a buscar, quin rol ha de jugar Arnaldo Otegi. Estem aquí, estem convençuts que Arnaldo té tot el dret de venir al Parlament de Catalunya, té el dret d'anar on sigui, és una persona que si els ha pagat, ha estat condemnat, ha estat al presó, ara doncs, té tots els drets civils i polítics i per tant doncs, té dret a anar on vulgui i podem parlar amb ell. Per tant, entrem en aquest debat que tenim superat, jo crec, en aquesta sala, que aquí podem el temps. Però, a veure, posar-los una mica, perquè sé que tenen apreci per la persona, jo crec que en aquest país hem vist exemples del partit del Joan Tardà mateix, que per esdevenir un salt, per ser una força històrica, han hagut de fer llei interna, han hagut de fer canvi, han hagut de fer innovació. Algunes de les principals cares de fa 10 anys de la política d'Esquerra, per exemple, han de parar-se perquè hi hagués una nova gent, perquè hi hagués una nova empenta i per poder pujar. Realment penseu que amb Arnaldo Otegi, que ve
per tot el que ve llestrat, i no estem parlant de la dignitat personal, de la valua personal, de tot el que vol, però ser objectius, el País Basc, l'independentisme pot arribar a ser primera força mentre estigui liderada per persones doncs, que venen marcades per una història que ha estat molt, molt cruenta i que ha deixat molt mal estar i, en fi, moments molts per totes les parts en conflicte. Jules, no. Totes les primeres s'han de fer sempre totes les preguntes, no? A través de mi, i sí que hi ha un matís, no? O Jules, que m'agradaria aquí té dues condemnes. La primera, com sabeu, és la dictadura amb els polimics, mai amb delictes de sac. I l'altra, que no em sembla que hagi de 6 anys i mig de presó per fer política a favor de la pau. No? També és una altra excepció. Arnaldo Tegui li declara la guerra a l'estat espanyol perquè gira tota la política de l'esquerra de Salvet, no? I suspendre, no? I eliminar la qüestió de la violència política del escenari polític basc. Aleshores, la pregunta si té sentit polític-electoral, no? El País Basc diu el temps que viu perquè coincideixen dos cicles diferents, el cicle procés de pau, no? I el cicle polític ordinari. Els processos de pau són processos molt complexos i en el cas de l'esquerra verge no ha sigut un procés tampoc fàcil, és un procés molt llarg, que comença el 2004 i en aquest sentit que és del 2009 el Dotegui i no només, perquè a més la filosofia de l'esquerra verge és una filosofia que també sempre ha prescindit molt de grans lideratges, de grans capitans, no? Sí que ha significat una aposta política que el 2011 dona els millors resultats històrics de l'esquerra verge, guanyant aquí Guipúzcoa, portant més, no? Pues de 90 ajuntaments de ser a Guipúzcoa, que és una estratègia guanyada, que coincideix amb un altre. Ells guanyen el 2011, quan comença la crisi, i es troben després de 10 legalitzats, amb què han de gestionar, no? A nivell institucional, un temps molt, molt difícil, no? Podem trobar el 2011 amb una responsabilitat. Jo crec que en l'actual cicle no li veig, coneixent la societat basca. Al contrari, connecta amb les sensibilitats polítiques que ja significa avui a Xavier Luna, que és quan cadascuna a l'altre sectors d'aquesta izquierda unida i que pot anar més enllà a la societat basca. No? És a dir, la satanització de la figura d'Arnaldo Tegui funciona molt bé en la lògica comunicacional espanyola, per dir-ho així, no? Aquesta forma de satanització, de demonització, però el País Basc, uns i altres, des de que sigui un gran president de ser fascista fins gent del PNB internament a reconèixer l'esforç que ell i el seu equip, perquè també estava al Fadiz, va fer. Per tant, no crec, o com a mínim no viuen així, i tot no és la pregunta així, sinó que viuen al revés. Han estat esperant l'alliberament del març, no? Com la gran esperança roja o la gran esperança blanca, no? De l'esquerra nacional basca, no? I ho estan esperant així i jo sí que crec que s'equivoquen. No puc carregar tanta responsabilitat sobre les espatlles de l'Arnaldo, perquè tot depèn de les societats i de les ciutadanies. I per tant, com sabeu, ha tingut un xot electoral, no? O un xot electoral, Podemos ha sigut la primera força, curiós, no? Podemos ha sigut la primera força al País Valencià, a les Illes, a Catalunya, al País i a Galícia. No? I per tant, no? Precisament amb un passos, no? Podemos ser buit de l'esquerra a Berçale, però en aquests moments, com mínim, dins i fora, sabeu com un actiu pel nou cicle polític. I amb això acabo, que és obvi, l'independentisme ha baixat. Això és així. Això és així, fruit d'un cicle polític, fruit també d'una cosa que diu PNB, que és una estructura de poder molt, molt, molt forta, i que avui, ja que parlem de canvi de règim, és la metàfora. No? Fa 35 anys era la dreta catalana, per dir-ho així, qui era la garant de la unitat d'Espanya i la garant de la reforma del règim. I el PNB té una abstenció a la Constitució espanyola. Avui és Íñigo Urkullu qui demana la segona transició a l'estat espanyol, qui demana la reforma i la cogestió del seguretat social, no? I és la dreta catalana qui diu que és la butaca per reforma. La història sempre és una metàfora, és un nyap i són moltes coses, però com a mínim en mirall de temps no deixa de ser escriure. Jo crec que Arnaldo Tegui, i ho dic des de l'enganyaria de l'estima personal, és un actiu per la pau. Això és molt important que el cicle electoral i és un actiu per a l'esquerra no només nacional, sinó que jo crec que també per a l'esquerra europea i global. Sí, és una...
És un actiu per la pau, és evident. Crec que justament el valor radicarà a que siguin els protagonistes els que esdevinguin els capdavanters de la reconciliació dels ports. És a dir, tot allò que té a veure amb la pau a través de l'assumpció de les responsabilitats i la demanda de perdó a les víctimes per part de l'organització armada i també per part de l'Estat. Vol dir que reconciliar els ports costa molt. Els generals, si llegim la història, els generals que acostumen a ser panxuts i grans, perquè després d'una carrera militar d'haver matat de gent, arriben a ser generals, i quan són generals signen les paus, no? Els tractats, els armisticis, però quan arriba la pau dels generals, després encara queda tota la feina de reconciliar els cors. Es triga molt més temps. I encara estem en la fase prèvia a la pau, no? Vol dir que l'Arnaldo és un capital enorme. I a més estan molt emmirallats en el procés català. Vol dir que nosaltres també, des del nostre país petit i tan petit, i el procés que a vegades ens sembla tan feble i que de vegades fins i tot no valorem prou tot allò que estem fent absolutament titànic, aquí està molt emmirallat el nostre procés, molt. I el nostre procés anem molt de pressa. Dic això perquè de vegades també hi ha persones que s'hi presenten molt a casa nostra. Us recordo que Esquerra Republicana de Catalunya, per exemple, quan va haver-hi el referèndum de l'Estatut, vam creure que la ciutadania estava tan empenyada que demanant el no faríem calaix. Perquè l'Estatut havien retallat a les Corts Espanyoles. Recordeu el ribot d'or. I resulta que vol dir que la ciutadania catalana encara no estava prou emprenyada, encara no havia arribat al nivell d'indignació que es va assolir amb la sentència del Tribunal Constitucional. I això perquè els bascos també tenen un nivell de vida escandinau. Un nivell de vida escandinau és escandinau. Però si comparem el nivell de vida català amb el basc, és evident que hi ha moltes diferències. Vol dir que apliquem-nos-ho a nosaltres. Recordeu quan amb el mandat, aleshores la CUP no era el parlament, amb el mandat d'Iniciativa de Convergència d'Unió Democràtica d'Esquerra, el president Mas se'n va anar a veure Rajoy a demanar-li un pacte fiscal? Si el Rajoy hagués dit, ara no, però quan l'atur estigui per sota del 10% o del 16% o del 15%, em comprometo que els catalans tindreu un sistema de finançament que a la llarga semblarà o serà més o menys igual que el dels bascos. I haguéssim parlat, si els catalans haguéssim estat tan segurs com entenem. D'acord? Vol dir que també hi ha unes realitats a buscar dir que són molt clares. El nivell de vida i allò més pervers. Que el govern espanyol sap que mentre hi hagi presos, l'esquerra de Berchalde haurà d'esmerçar totes les energies, i ningú no va sobrat d'energies, en aquest àmbit. Per això la política penitenciària del govern espanyol no ha canviat ni un bri. Encara ara condemna gent malalts terminals de càncer a romandre a la presó. I gent gran, molt gran, que ara està a la presó. I les famílies han de fer 700-800 quilòmetres per veure els fills, els germans. Aquesta molt desigual.
I jo crec que el que calia parlar-ho i les reflexions, jo crec que vàlides i molt vàlides de la CUP del moment, dic les reflexions que calia tenir en compte és que una icona d'uns governs que han fet, vulguem o no, o vulguin o no vulguin, les pitjors retallades, no?, des del final de la dictadura, la, correcte, les ha fet tot el sud d'Europa, però les han gestionat ells, 5.300 milions d'euros, no?, el que s'ha desplomat. No? Doncs això no connecta per on pot créixer l'independentisme, perquè el sector sobiranista, autodeterminista, independentista ja ha tocat sostre per ampliar les majories, cal créixer cap al vector social i democràtic. Aquesta era una, que la icona també d'un no, d'un partit que té 6 causes greus de corrupció en aquests moments obertes tampoc ajudava a connectar amb aquest sector social, amb aquests nous sectors socials que jo crec que s'han d'incorporar a la construcció de la república, tampoc ajudava, és a dir, factor socioeconòmic, factor de qualitat democràtica, i l'altre factor a vegades també de patrimonialisme, perquè també el nostre procés també ha pecat a vegades de voler confondre país, partit i persona, procés. No? I jo crec que això eren elements que calia posar sobre la taula, malgrat tot, i com a cop som assemblearis, que va escoltar la seva opinió, jo era partidari que no hi hagués anticipades, com una opinió més, I deia el que sigui, però dos vots al procés en la fórmula que sigui, no deia quina havia, quin havia de ser, i en canvi té virtuts. Segurament era un empat desastrós, anem a dir-ho així, no hi havia una solució híbrida que satisfés tothom, però ha tingut alguna virtut, la principal, alguna virtut, les principals en el marc de l'Estat, és que ha desmuntat com un, no? com un castell de cartes i s'ha desfet com un terròs de sucre el principal argument de tota la dreta mediàtica i la dreta no mediàtica, també alguna esquerra mediàtica espanyola, anem a dir-ho així, de la fantasia d'Artur Mas, l'aventura d'Artur Mas, i de sota han reaparegut que no és un nom, que no és una persona, sinó que és un poble en moviment, i també en són 2 milions de persones. I aquestes contradiccions que hi havia aleshores també estan presents. No? L'altra és una cosa que s'ha d'aprendre, no? Que la llibertat política de qualsevol poble és molt costosa, és una cosa que no es bufa i fent polles, que costa molt i que jo crec que, com deia el Joan abans, el poc patrimoni democràtic potentíssim que tenim és aquesta cosa que a vegades diem que és de transversalitat, però que realment quan diem que som un poble o una ciutat de moviment és perquè hi ha moltes persones, des de persones, jo em defineixo fa molts anys com anticapitalista perquè sóc així, perquè pel model econòmic global em sembla que el capitalisme, doncs, no, tal com està, ens porta a models absolutament injustos i desiguals i jo crec que perillosos, no? I que acabaran trinxant la democràcia fins a sectors socialdemòcrates, fins a sectors liberals, fins a sectors de dretes, fins a la dreta neoliberal, fins a tot. No? I això també és un poble en moviment, no? Però jo crec que això encara, aquests debats encara els hem de resoldre i que hi hagi un adversari principal, que és l'estat espanyol, no pot anul·lar els debats. No? S'ha de poder parlar de tot després, no? S'ha de fer acció estratègica unitària com es va fer el 9N, però també a vegades entre nosaltres també es fem trampes, vull dir que no només, no? I som el país que som, la verge és negra i el goril·la és blanc, i si hi ha dos catalans hi ha una escissió, no? Això diu l'acudit. Aleshores n'hem d'aprendre, però jo penso que l'únic que salvarà és donar la paraula col·lectiva i poder parlar de tot i de totes les contradiccions també. Bé, jo he viscut a Madrid aquests darrers mesos com i de quina manera ells s'enfotien de nosaltres, de fet deien de manera recurrent que els catalans només ens amoïna la llengua, la barretina i tot allò que és intangible i que evidentment no ens preocupava ni la pobresa infantil, ni l'atur, ni el nou model productiu, ni el sistema públic de pensions, però això no solament ens ho encolomaven els passadissos, sinó des de la tribuna, de forma permanent, dia rere dia. I al final ara ells han provat aquest xarop amarg, perquè nosaltres, és cert que a última hora hi ha un esclop i una espardenya, però vam arribar-hi, no? I en canvi ells no solament no hi han arribat, sinó que ni tan sols han estat capaços de posar-se d'acord en cap mesura, ja no dic revolucionària, sinó regeneracionista, per atacar aquesta malaltia com és la corrupció que s'està menjant la democràcia.
i només s'han posat d'acord a negar-nos el referèndum. De manera que jo crec que això hem de posar-ho en valor, hem de posar-ho en valor, perquè de fet allà no hi ha projecte. Però també he de dir que de vegades per part de l'esquerra espanyola i per part d'alguns sectors de l'esquerra catalana, per exemple, els socialistes, els companys socialistes, us imagineu, fem-ho al revés, us imagineu que a Castella, a les Castelles, Andalusia, Extremadura, hi hagués en aquests moments un procés que aplegués amb dificultats, és igual, com aquí, aplegués des dels anticapitalistes fins als demòcrates cristians i que tots estiguessin a favor i amb grans suports populars i amb mobilitzacions de 7 i 8 milions, que és el que pertocaria en proporció a la població espanyola, en referència a la catalana, que estiguessin per un procés constituent i per la proclamació de la república, tots aquí nosaltres, els catalans, estaríem, què? Entusiasmats, o no? Perquè veuríem en aquest procés espanyol una oportunitat per a ells i per a nosaltres. Però esclar, el que és evident és que això és el que estem fent nosaltres i que allà sembla ser que no passa. Dic això perquè crec que és bo posar-ho en valor d'això. Parèntesis, per eloqüència matemàtica, 2 milions de persones, no? Una manifestació en la B baixa, en la cadena humana, la que vulgueu, són 14 milions de persones al Paseo de la Castellana. Estem parlant d'això, estem parlant d'un terç del país actiu i al carrer, i en el sud d'Europa, no diré que és un miracle, però tenim una bona sort democràtica, que ho hem fet vosaltres, ho heu fet vosaltres. Això no està passant a cap país d'Europa. Penseu que Europa, a Noruega governa l'extrema dreta, a Àustria governa l'extrema dreta, a França governa l'extrema dreta, a Gran Bretanya, la primera força de les europees és l'extrema dreta, i aquí aquest procés és democràtic, democratitzant i democratitzador, i gràcies a la mobilització ciutadana. Per això crec que entenem que estem en una fase d'acumular forces, que encara hem d'acumular més forces, i és evident que ara el que hem de fer és acumular-nos els uns als altres amb tots els nostres compatriotes que són autodeterministes i que després ja decidiran si votaran sí o no a la Constitució de la República, però el que és evident és que ara és la fase. I crec que hauríem d'estar molt orgullosos i no deixar-nos de complexar. A nosaltres ens ha criticat molt, i és legítim, se'ns ha criticat molt els 3 anys que abans que no conforméssim el govern que tenim ara i abans que no tinguéssim la majoria parlamentària que tenim ara, se'ns va criticar molt els republicans que pactàvem amb Convergència. I les crítiques eren molt legítimes, perquè Convergència estava votant les lleis més carques de l'estat espanyol, per exemple, la reforma laboral, i el govern de Catalunya estava retallant. Nosaltres dèiem que un dels raons de retalls molt, molt, molt important era l'espoli fiscal, però també hi havia qüestions ideològiques. Bé, ho vaig fer-ho. I se'ns va criticar molt. Jo havia tingut grans debats, vull dir, encesos, amb companys d'Izquierda Unida o amb companys de Madrid, que deia com ho pot ser que pacteix amb la burguesia. La Caixa que no està per populacés, L'oligarquia no està per populacés, no està ajudant. I el Banc de Sabadell tampoc. Això és un moviment de masses, popular, transversal. Dic, home, vosaltres els comunistes vau poder pactar una vaga. Hi havia un llistat enorme de comunistes que van morir afusellats, anarcosindicalistes i republicans. Resulta que Carrillo, lògicament, i ell sempre ho han defensat, va poder pactar amb el Fraga perquè calia, amb aquest pacte, fer néixer la democràcia. És a dir, els comunistes van pactar amb els franquistes i nosaltres no podem pactar amb un demòcrata encara que sigui de dretes, com Mas.
que vosaltres vau pactar perquè hi havia un més superior a assolir les llibertats públiques democràtiques, nosaltres tenim un bé superior que és parir la república. Vol dir que de vegades també crec que allà pretenen acomplaçar-nos. Tenim el dret de pactar amb qui calgui, sempre i quan si l'àmbit democràtic per tal de parir la república i l'ego els seus. Però ara el que cal és parir la república i per això, cony, ens ajuntem i la feina que hi ha, no? Perquè jo sé que la Marta Rovira i els companys de CUP, doncs, hores i hores de diàleg i suposo nervis i d'engegar-se de cedida una a l'altra i tornem-hi, i amb els companys de Convergència, això no és fàcil que estem fent. Però allà cada cop es cou més, perquè veuen que nosaltres tenim un projecte ple de dificultats. Ja no hi ha projecte. Molt bé, anem entrant a la recta final perquè si no els que van sopar a casa es remuntar i els que quedem a sopar aquí després ens cobrarà l'arròs. No sé què hi ha, però no hi ha arròs, no sé què hi ha. Entrant a la recta final, jo crec que la pregunta que ens fan, que us fan, que ens fem tots plegats, no? Dia rere dia, és el procés està en una situació d'atzucar, que la gent està desmobilitzada, la il·lusió està caient, no sabem si ens sortirem, ens en sortirem, és la gran pregunta, no? que tothom fa, no? Ens en sortirem. Jo no tinc cap dubte que ens en sortirem, això us ho faig d'una manera, no? És com veieu, o sigui, com veieu aquesta recta final? És a dir, és un tema de que efectivament doncs, els poders fàctics espanyols es tornin bojos i ens comencin a empresonar gent i jo emprenyi el personal i la gent surti i utilitzi i fem el salt i el pas definitiu i tombem doncs, aquesta majoria fiscal. És un tema d'aquest constituent sigui capaç d'incorporar gent que en el moment en què vegi com es pot anar construint aquesta república, per tant, vegi que realment tot allò que Espanya no passarà mai, aquí som capaços de fer un país fantàstic que funcioni. Com us l'imagineu com a dirigents d'aquest moviment independentista, de la vessant més política d'aquest moviment independentista, des de que en aquest moment ens mobilitzem, des de la societat civil, des de l'ANC, ens agradaria saber què penseu i com ho veieu això. Intento fer-ho en 3 minuts, perquè són en societat moltes. Si comencem per la part de la dialèctica, s'han de fer totes, però la història no és lineal. Sovint és un nyap, s'ha trossat cops. I jo estic d'acord que ens en sortirem. Si en punto com i quan, encara no ho sé. Desitjo que el més aviat possible i entre totes i tots. No? I perquè soc conscient, i això m'ho he parlat moltes vegades, que és el que és, i no faré el moment històric, però Catalunya avui, Catalunya, una part dels països catalans, no? És la major deslegitimació i la major desautorització del règim constitucional espanyol. Pascada el 95% d'aquesta decisió. Diu que ja ho creu en la Constitució espanyola. O sigui, la crisi és una oportunitat. I també. L'altra és, lligant amb la pregunta anterior, és que jo crec que el 10 de gener, el 9 de gener quan hi ha l'acord, i el 10 de gener quan no, sobre l'onzena legislatura, que ha de ser la darrera econòmica, es tanca un plum d'un llibre. I obrim amb volum, no? I aquell volum està tot en blanc, que és una reflexió de volum. Està tot a les nostres mans. Aquesta vegada depenem de nosaltres mateixos. Aquesta vegada hem traçat una fulla, més o menys consensuada, no? De 8 mesos, que voldríem diferent, haguéssim volgut, no? Amb aquests 80.000 vots que ens faltaven, haver-ho fet diferent, però són aquests 18 mesos de procés constituent democràtic, que és la clau de volta. I jo crec que agafant la pròpia història de resistència i de lluita i de venda dels països catalans i agafant el 7%, la garantia és la gent. Aquest procés es va iniciar al carrer, el Xavier coneix molt bé, la PD amb una manifestació per la precarietat del transport ferroviari quirià. Les consultes van començar a demanar permís, després del 1555, i va ser això que es diu societat civil, un moviment popular, crítica, qui es va avançar les lògiques d'inèrcia del poder polític.
tant, la gran garantia de que això tiri endavant és que cadascun i cadascuna de vosaltres. Que potser s'ha decidit, a vegades també és un ciclotímic, per exemple, l'euforia o temps, això és constància perseverant. No hi ha llibertat política o dret social concret que no s'aconsegueixi amb una perseverança que comença amb uns pocs i després són les majories que sempre, els canvis comencen sempre i jo crec que el punt de no retorn català ja existeix, aquest 48, com diu un estimat professor de Valladolid, el constitucionalista, que sempre deia és un suflé, fins que l'Òmnium la convida un mes aquí i el fons precioso del país que deia no és un suflé, és un plomquetic. No? I aquí no hi ha punt de retorn, malgrat que és veritat que som un país que fa molt de temps, el 2012, a la ràdio amb la Mònica, estimada Mònica Terribas, i se'm va ocórrer aquí, en aquell moment, tornant al pacte fiscal del 2012, ja està de mapa, 10.000 milions sobre la taula, s'ha acabat el procés perquè com vas deixar de retirar. I vam arribar al Parlament, em vaig trobar un diputat de Convergència que es feia així, exactament. I em deia, però què has dit? Què has dit on? I em diu, a Catalunya Ràdio, com pots dir els 10.000 milions? I, és el que penso, però què dius? En 5.000 ja fem, no? Aleshores, i m'ho he des del cor, des de la necessitat de que som intervingut. Vull dir, la pregunta és per què trobem aquestes situacions? Som un país amb un 30% de la població a les portes de l'exclusió social, sense sobirania, amb un 30% de la nostra societat a les portes de l'exclusió social, 1% de tot. I cap de sud d'Europa, de 500.000 de treball en 2, 3, 5 anys, hem de començar a recuperar la democràcia econòmica i social, aquesta sobirania política, econòmica i popular. I per tant, jo crec que vostè és constituent democràtic, i això s'ha de tornar, òbviament, perquè hi ha fases de mobilització que ara s'han fet i hi ha fases de construcció social, nacional i democràtica. I això sí que diria que jo tinc les, com a mínim, les esperances dipositades en aquest procés democràtic, que pot mirar altres miralls, l'islandès en el seu moment, o les experiències democràtiques d'Europa o d'altres llocs del món, però és el procés democràtic que és retornar la sobirania als propietaris del PP, que segur que les coneix i cadascuna de nosaltres. I això és no? Constituent democràtic participatiu on hi ha una part institucional. Que a casa nostra va arribar de manera tardana i més feble, se'ns està fonent. Vol dir que en la immensa majoria dels catalans ja ha arrelat la idea que la república no és per canviar de bandera només, si no, no valdria la pena, perquè encara que sigui molt gran, d'això no se'n menja. Encara que porti un estel. Sinó que el que cal és construir un país socialment molt més igualitari i una democràcia d'excel·lència. Fins i tot aquelles persones compatriotes nostres que estan radicalment en contra de la independència ho estan encara per raons emocionals, però no neguen que la república podria ser una oportunitat a nivell econòmic. Per això jo crec que això ja ho hem guanyat. Ara cal convertir això en victòria política. I crec que per poder guanyar cal una condició. Que en Puigdemont i en Junqueras no s'arronsin. Si el govern de Catalunya no s'arronsa, dit d'una altra manera, no s'acollonen i fan tot allò que han decidit que farien i a més som capaços d'anar teixint cada vegada més complicitats i treball conjunt amb els companys de la CUP i a més anem acumulant forces amb altres forces polítiques que aniran venint perquè allà no es mourà res per desgràcia, perquè si es mogués allà coses, nosaltres no estaríem en contra. Entre altres coses, perquè seria en benefici també de les classes populars espanyoles. I tal vegada seria una oportunitat pel País Valencià i per les Illes. I tant de bo allà es moguessin les coses. Però no passarà, creiem nosaltres. De manera que si el govern de casa nostra fa la feina i d'aquí 15 mesos té les 3 lleis fetes, la llei de l'agència tributària, la llei de la seguretat social i la llei de transitorietat jurídica. Vol dir que si arribem allà, voldrà dir que ens hem entès.
i a més convoquem les eleccions constituents. Guanyem les eleccions constituents, perquè clar, si no les guanyem, perquè si les eleccions constituents són convocades per tal que el Parlament de Catalunya debati i aprovi la Constitució, les haurem de guanyar. Perquè si no les guanyem, allà no es debatrà ni s'aprovarà la Constitució, es farà una altra cosa. I a més després convoquem el referèndum, clar que hi haurà un moment difícil, el moment que el Parlament de Catalunya sancioni la llei de transitorietat jurídica, que faran? Xaparan el Parlament? No ho crec. És veritat que hi haurà moments que els nostres dirigents caldrà exigir-los, però també acompanyar-los per tal que no es tremolin les cames. I això depèn de nosaltres. És a dir, que si no deixem els nostres representants sols, al revés, els anem empenyent com els hem empès fins ara, ells no fluixaran. O no? No, estic d'acord, no, estem d'acord. És el que anava a dir, que és dialèctic. Si nosaltres no afluixem, nosaltres, vosaltres, ells no podran afluixar. I si no, ja s'apartaran i ja vindran els altres que tirin davant. I m'ha fet pensar una cosa al Joan, i la pregunta que feia el Xavier, també sortir de la zona de confort. Som un 48%, però un 48% no és el país sencer. I en aquest país hi ha hagut molta exclusió política, no? De moltes classes subalternes, que no és que no facin ara política, però és que sempre se'ls ha marginat. El règim del 78 ha sigut el que sempre els ha negat el dret a decidir qualsevol cosa. El centre de salut, l'equipament, vull dir, una cultura molt clientelar o molt partitocràtica. I això també la feina és nostra. El govern no entrarà al tercer quart de la senyora Maria a convèncer-li, no?, de les raons emocionals. Nosaltres sí que som els veïns. I aquest porta a porta, tenim el temps que tenim, 18 mesos, però és un aval democràtic d'aquests 300.000, 400.000, 500.000 vots més que ens projecten un 55 o un 60%. I aquesta és la feina que podem fer cadascú, que som nosaltres al nostre lloc de feina, a la nostra assemblea d'aturats, perquè un de cada 5 catalans està a l'atur.